Un moment, sisplau. Un moment, por favor. A les 12:15, passarem a la Via Laietana. Organitzarem la capçalera de la manifestació. L'ordre que seguirem serà que hi haurà 3 pancartes de capçalera. Després tindrà la gent de les Terres de l'Ebre. I detrás de la gent de les Terres de l'Ebre, tota la gent que ha vingut a manifestar-se de tot arreu d'Aragó, de Castella, de València i de les comarques interiors de Catalunya. A les 12:15, d'acord? D'aquí 10 minuts començarem a organitzar la manifestació. Moltes gràcies. La directiva Mar d'Aigua. Som un país que formem part de la Comunitat Econòmica Europea i els temes d'aigua estan regulats per unes directrius europees. El govern espanyol ha dit clarament que no pot o no vol aplicar aquestes directrius. Això vol dir que no ens dotarà, en principi, d'un caudal mediambiental per al riu Ebre, amb la qual si s'hem desprotegit el que és el tram final del riu, el delta, des del punt de vista ecològic, i ens quedem sense l'element estratègic per al desenvolupament de la nostra economia, que és l'aigua. A les Terres de l'Ebre ens queda poca cosa. Vull dir, som un territori que estem destinats a ser abocador, a ser generador d'energia eòlica, tèrmica, nuclear. En canvi, l'únic recurs que tenim com el riu Ebre, el que volem és conservar-lo, és que sigui el protagonista del nostre desenvolupament. No aplicar un caudal ecològic suficient per al riu significa la liquidació del territori. Ara el que hem de veure és quina és l'aportació no de renta a la manifestació. Veure si realment les grans ONGs que ens ajuden a la convocatòria, quina capacitat de convocatòria tenen. Però en principi, des de les Terres de l'Ebre estem satisfets de la presència que tenim aquí. I jo estic convençut que quan forméssim la manifestació, quan arribéssim a la plaça de la Catedral, tindrem una visió molt més clara de qui som, quan som i com estem. Però així d'entrada és més del que us podíeu esperar? Jo estic tremendament positiu dient que se compleixen expectatives. Penseu que és una manifestació molt complexa, és una manifestació amb molts suports polítics, és una manifestació que s'ha contramanifestat al nostre territori d'una manera molt oberta, per tant, jo penso que està complint totes les expectatives. Per això estarem en millor situació per afirmar-ho quan veiéssim que la Comissió Europea pren cartes en l'assumpte, crida l'atenció al govern espanyol i no permet tirar cap endavant obres i infraestructures que limitin l'aplicació de la directiva Mar d'Aigües. Llavors és quan veurem l'efectivitat d'aquesta manifestació. Però els objectius, abans de començar, la gent que estem organitzant ens sentim molt satisfets. Ara hem de veure que el que seria el recorregut i que seria la continuació compleixi l'objectiu fixat. Però jo en principi crec que podem estar molt satisfets de la imatge que comencem a donar i la que donarem d'aquí 10 minuts. Però el missatge quin seria? El missatge és el següent: l'Ebre sense cabals és la mort del delta. El govern espanyol no vol aplicar la directiva Mar d'Aigües. Reclamem a les institucions catalanes, reclamem al govern espanyol que apliquen les normatives europees, perquè algú s'ha de fer responsable d'aquestes normatives. Però a més demanem a la Comissió Europea que tuteli tota la planificació ideològica que es fa a l'estat espanyol i a l'Ebre en concret. Demanem que algú faci alguna cosa per preservar la normativa europea. No és un problema de solidaritat, no és un problema ecologista, és un problema de sentit comú. Per què se vol liquidar l'Ebre? Per què es vol liquidar el delta? En nom de qui? En nom de què? Això sí el que diré al final jo. Quins serien els punts bàsics perquè els cabals mínims dels punts bàsics? El punt bàsic pel qual nosaltres ens mobilitzem actualment és per cridar l'atenció de la Comissió Europea que quan se parli de la gestió de l'aigua mediterrani no se n'obliden de que hi ha un punt molt important amb un valor mediambiental reconegut que és el delta, amb mesures internacionals de protecció i al mateix temps que hi ha un riu que és prou important sobre el qual planegen projectes de regadiu i de transvasament que de materialitzar-se suposarien la liquidació d'aquest riu. El canal Segarra-Garrigues, que està suposadament defensat com un canal de regadiu, és el transvasament a Barcelona. El canal Xerta-Sénia, que també està suposadament defensat com un regadiu, és el transvasament cap a València. Que hem avançat? On estem? O sigui, no havíem quedat nova cultura de l'aigua? No havíem quedat que això s'havia acabat?
Per això venim aquí, no? I llavors aquí el que nosaltres intentem, per un costat, és dir-li a la societat catalana que l'Ebre també és català, que les Terres de l'Ebre també formen part de Catalunya, que té que haver un govern que prengui part en aquest conflicte i que defensi la integritat del territori i que la Comissió Europea vagi en compte que a Espanya, a l'estat espanyol, en la gestió de l'aigua s'ha instal·lat la picaresca, no? O sigui, sabem, perquè ho ha dit el govern espanyol, que la directiva Mar d'Aigües no s'aplicarà. Si no s'aplica la directiva Mar d'Aigües, si no li donen a l'Ebre cabals mediambientals, l'Ebre deixarà de ser un riu, serà la mort del delta. I mentre hi hagi una persona de les Terres de l'Ebre que tingui ganes de lluitar, nosaltres no ho permetrem. Hi haurà més manifestacions? La segona fase, vosaltres que sou del territori de la casa, ja la veureu, la segona fase és plenament europea. O sigui, nosaltres fem aquesta manifestació i el segon pas és plenament europeu. És intervenció del Parlament Europeu i treballs conjunts o entrega de documentació a les direccions generals de la Comissió Europea que se l'encarreguen en temes d'aigua perquè sàpiguen la realitat del que hi ha. I nosaltres entenem que al setembre i octubre, com a molt tard, i això ja en parlarem més per allà baix, no, té que haver-hi la intervenció europea. Si no hi ha la intervenció europea i hem d'anar a Brussel·les, anirem a Brussel·les, tinc claríssim. Molt bé, Gràcies. Del canal Segarra Garrigues y a través del canal Certa Seña la liquidación del delta de Undasol. Se va a hacer una cumbre europea para hablar de la gestión del agua mediterránea. En esta cumbre europea queremos que la Comisión Europea se interese por la suerte del delta, que se interese por la suerte del agua, que se interese cómo están aplicando el gobierno español a las entidades europeas para intentar reconducir la situación y que se dictamine de una vez por todas un caudal medioambiental necesario y suficiente para el mantenimiento del buen estado del río Ebro y del delta. Por eso hemos venido aquí. Explicaba antes que habían dos fases, una esta, la otra europea. Eso lo he explicado para mi gente de mi tierra. Bueno. Eso lo explicaremos después del verano para vosotros. Bueno. ¿Vale? Gracias. ¿De acuerdo? Qué bien. La primera pancarta. Tercera pancarta aquí. Lulús. Sí, sí, ¿cómo? Adeu. Rosa. Un momento.